interès sentir diferents experiències des de diferents perspectives d'altres companyes, que a més també estan a govern, a diferència de nosaltres. Doncs la veritat és que ha estat molt bé la xerrada, perquè crec que les quatre han portat una visió diferent, amb coses molt en comú, però des d'experiències personals diferents que ha donat molt de joc al debat. Crec que portàvem uns mesos fruit de la pandèmia, sense tenir espais per compartir les experiències viscudes des de l'àmbit local i per tant en aquest sentit molt bé compartir i debatre. Crec que també és molt important crear aquests espais de debat per poder avançar. Per tant, en aquest sentit, molt bé i també molt interessant la diversitat de persones que han intervingut. Per tant, molt bé i, de fet, envio un missatge també perquè es puguin crear més espais per compartir aquestes experiències perquè crec que és la manera de poder avançar. I ens n'hem donat compte que nosaltres, les dones, ens falta molta feina, molts lideratges feministes per arribar a això que seria ideal, la igualtat entre homes i dones. I que no haguéssim de parlar de lideratges feministes, sinó que ja, en realitat, tot el món municipalista funcionés com realment un lideratge feminista tots plegats.